Benvinguts a un nou programa de Cuina de Prop. Com podeu veure, amb aquest nou escenari és la cuina de l'Ateneu Sant Cugatenc a l'Avinguda de Gràcia número 16. I avui ens acompanya l'Oriol, un vell conegut també d'aquest programa, i que sí, Oriol. Hola, bona tarda, bon dia. És el teu segon cop, oi que bé? És el meu segon cop, sí. És el meu segon cop. I com ho portes? Bueno, aquest segon cop una miqueta millor que el primer. Tot s'ha de dir, més tranquil que el primer. A més, amb una nova cuina, t'agrada o no? Amb una nova cuina, sí, sí. No, no, la veritat que està molt, molt ben equipada. A més, avui ens farà l'Oriol un plat, que també podeu trobar, oi que sí? A la botiga. A la botiga, i li podeu demanar, però avui ens ensenyarà a fer-lo. Per tant, tots agafem bé la nota i per qualsevol cosa podeu anar i preguntar-li i ell us dirà com fer. Per tant, quin plat ens faràs avui? Explica'ns. A veure, avui farem calamars farcits. Vale? Calamars farcits, bueno, amb la seva pròpia salsa. Vale? Els calamars farcits van farcits, bueno, la seva pròpia de la carn i les seves pròpies potetes. Em deia abans, és un plat de tota la vida. Sí, vull dir, és un plat que feien les àvies, que avui en dia s'està perdent perquè és un plat que no tenim temps de fer. Vull dir, és un plat que porta temps, és un plat que has d'estar, bueno, has d'estar-hi sobre i tal, i és llarg de preparar. I és un plat que s'està perdent, i sí, tornem una miqueta doncs, a les arrels, no? D'abans de la cuina, bueno, de la cuina d'ara. De ser una miqueta per la cuina moderna. A més, ho tenim molt bé, perquè avui ens ensenyarà a fer-lo, però si no tenim temps, sempre podem anar a buscar-lo. Exacte. Oh, i tant que sí. Ja passes. Quins ingredients necessitarem? Mira, doncs necessitarem, a veure, per començar necessitarem el calamar, vale, que és el plat, és el, bueno, és l'ingredient principal. Després, per fer el farciment, necessitem carn, bueno, carn picada de vedella, necessitem una miqueta de ceba, pastanaga, pebrot vermell, pebrot verd, vale, això seria com per fer el calamar, el que és el calamar en si. Després, per fer la salsa, necessitaríem, bueno, tornaríem a la ceba, el pebrot, la pastanaga, sí, i el pebrot vermell, pimentó dolç, pebre negre, sal, conyac, vi blanc i el fumet. I ho acabaríem amb una picada. Així és. Típica picada catalana. Oriol, no ho he dit, eh? Però digue'm, això ho podeu trobar a cap a casa. Ah, sí? Això ho poden trobar a cap a casa? Tant, sí, tant de la botiga, i tant, sí, sí, a aquest, dos, bueno, però... sí, a cap a casa ho poden trobar. Exacte, a cap a casa. Doncs nosaltres, a l'Oriol, abans de venir aquí, m'ha escrit i Laura, necessito els ingredients que ens ha presentat i nosaltres, com sempre, hem anat a aquest Condis de Collfabà a comprar tots els ingredients que necessitem per avui. El teu Condis Live de Sant Cugat t'ofereix aquest espai. L'Oriol de cap a casa m'ha escrit i m'ha dit Laura, necessito una sèrie d'ingredients per fer un plat mar i muntanya, concretament uns calamars farcits. Per aquest motiu jo m'he desplaçat fins aquí al Condis de Collfabà per comprar els ingredients que necessita l'Oriol. Així que fins ara. Una de les novetats del Condis Life és que podem trobar una pròpia xarcuteria. Per tant, és aquí on comprarem aquesta carn de vedella picada que necessitem pels calamars d'avui. Aquí moltíssimes gràcies. De res. Per la I al costat de la xarcuteria trobem la peixateria. I avui, hola de nou. Bon dia, Laura. Us heu reubicat dins d'aquest nou Condis Life? Sí, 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 sí. Ja ho veus. Ara hi ha més espai, més... Millor, no? Sí, sí, home, i tant, mira, almenys tenim companyia, i ja estava sol. I tant que sí, doncs mira, avui vinc a comprar calamars. Molt bé. Per dues, fets per dos calamars, així podem fer per dues persones el plat d'avui. Perfecte. D'acord? Pots una cosa així? Perfecte. Laura, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, adéu. Que tinguem un bon dia. I el nostre plat d'avui també portarà algunes verdures, com un pebrot verd i un pebrot vermell. La ceba la farem servir tant pel farcit com per la salsa. Igual que hem dit amb la ceba, passarà amb la pastanaga. Ho farem servir per les dues coses, tant pel farcit com també per la salsa. Així que agafem una bona pastanaga. Per la salsa agafarem vi blanc. I com no, un bon caldo. Un caldo que, com sempre, podeu trobar aquí en el Condis. I farina. Doncs sí, ara per fi ja tenim tots aquests ingredients que els hem comprat, com no, en aquest nou Condis Life. I jo ja me'n vaig corrents cap al cotxe. Per què? Doncs perquè els xefs d'avui m'esperen a la cuina i necessiten tots els ingredients per començar a cuinar. Així que, fins ara. Ens veiem en el plató de Cuina de Prop. Com sempre, ens trobareu al carrer del Pont de Can Bernet de Sant Cugat, a tocar del Pirulí de Collfabà. Ara sí, comencem a cuinar? Molt bé, comencem. Doncs vinga. Vale, doncs mira, començarem, doncs, bueno, encendrem el foc, vale, perquè ens el prepararem ja per... Ens el prepararem ja per començar a fer. Doncs mira, començarem per fer
el farcit del calamar, vale? Perquè així ja tindrem temps per anar netejant el calamar i tal, i això us permetrà doncs, anar avançant feina. Vale? Okay. És agafar una mica la ceba, vale? La picarem petitona. Vale? Com hem dit, aquest farcit serà de carn i de les pròpies potes i de, del calamar. Exacte, vull dir, amb això li donarem una miqueta de gustet com per dir, tia, el gust del calamar. A part de donar-li el gust al plat principal, que és el calamar. Intentarem donar-li una miqueta de gust a dins. Per què el calamar? Bueno, perquè personalment a mi és un plat que tota la vida m'ha agradat molt, i és un plat que em feia l'àvia quan era petit. Vale? I bueno, se'm va quedar molt aquest plat, aquest plat gravat. Vale? És un plat que trobo que és molt... Bueno, és un mar i muntanya, vale? I és un plat que dona molt de sí. Personalment, eh? És un plat que crec que quedes molt bé quan fas un sopar i poses el calamar. O sigui, no sé, tampoc sé dir-te per què, no? És un plat, sí, és un plat que a mi m'agrada. El plat de l'Oriol, perquè m'agrada. Sí, a mi és un plat que m'agrada molt. Veig que estàs tallant també la pastanaga ben petita, no? Sí, això ho fem perquè quan fem el farciment, clar, no trobem tampoc els trossos tan grans dins el calamar. Uh-huh. Vull dir que sigui una mica fàcil de menjar, no? Quan tallem el calamar i comencem, ens el posem a la boca. Corregeix-me si ho estic fent malament, però veig que has deixat pastanaga. És pel sofregit de després? És per fer la salsa després, sí. La salsa de després, sí. Ara aquí, per exemple, estem fent el que és el farcit del calamar. I després ens passarem a fer el que és la salsa. Per tant, és important des de casa, quan aneu a fer, que deixeu una mica de ceba i també una mica de pastanaga, com ha dit molt bé l'Oriol, per fer després la salsa. Hi ha una part que és pel farcit, que és el que estem fent ara, i una altra part per aquesta salsa. Exacte. Molt bé. Vale, doncs, bueno, deixaríem que reugués tot una miqueta, vale, ben reugadet i tal, vale, que vagin deixant els seus sucs tant la pastanaga com la ceba. Uh-huh. Vale, és important que no se'ns cremi. Baixem el foc. Vale, baixem el foc, que sigui foc leve, si no aquest gust ens donaria, bueno, ens canviaria el gust. Exacte. Vale, i aleshores ja, quan un cop tinguem això, doncs ja passem a fer el que és ens ha posat la carn. La carn, és a dir, l'ingredient principal d'aquest farcit, un dels ingredients. Exacte, sí, aquest plat vull dir, no té un ingredient que poguéssim dir aquest és l'ingredient principal. Vull dir, clar, consta per exemple de, doncs, com hem dit, de la carn, vale, i del calamar, vull dir, són els dos ingredients principals, no? No podem dir com per exemple, no sé, quan fas una botifarra amb seques, per dir alguna cosa, no? Que el plat principal o l'ingredient és la botifarra. Aquí no tenim un ingredient principal. Val. Vale, doncs, bueno, reugaríem la carn, vale, i mentre es va fer la carn, passaríem a netejar el calamar. Vale? Vale, bueno, netejar el calamar és molt senzill, vale? Comprem el calamar tan com ens el donen al Condis, vale? I és, doncs, bueno, agafar d'aquí, és treure-li el que són els budells i això, vale? Val. Sobretot molt important treure-li aquesta part, vale? Perquè aquesta part d'aquí, vale, la trobarem sota els ulls, vale? És una, la veurem molt d'això, perquè és, bueno, és com si diguéssim, a veure, podríem dir que és una de les zones més tendres del calamar, vale? No, i dona gust, vale? I llavors ens agafaríem doncs, el que és les potetes. El que ens ha de quedar, perquè ho vegin bé els espectadors, és la part, diguéssim, de les potetes. Mira, us ho porto aquí també. Això d'aquí, oi que sí, Oriol? Mira, això d'aquí és el que us he dit, que hauríeu de tendre, que és tendre, exacte. Perfecte, i lògicament tot el que seria el fons del calamar. Exacte, vale, les potetes. Val. Per vale. tant, atents a això, eh? Això ho reservaríem, vale, perquè això és el que realment farem servir. D'aleshores, el calamar, vull dir, és fàcil, és treure-li la pell, vale, no és complicat. Vale, que es treu amb facilitat. La pell es treu amb molta facilitat. Mira. Estem aprenent avui del calamar, eh? Bueno, realment és un producte que dona moltes, bueno, molts plats diferents. Sí, i he de dir personalment que tots boníssims. Que tots boníssims. No, la veritat és que sí, per exemple, la pots fer amb romana, com el pots fer amb ceba, el pots fer amb moltíssim, de moltíssimes maneres. Vale? El calamar doncs ens quedaria així. D'acord. Vale? Tindríem així net. Després hauríem de treure, bueno, posar-li una miqueta la mà dins, vale? Treure-li la cinta aquesta, vale? Que això és com si fos, diguéssim, el seu cos. La seva columna vertebral, exacte. No? Seria una mica. Exacte, vale? I deixar-lo així, vale? I el tindríem net. Això seria el calamar i el reservaríem. Molt bé, vale? Molt fàcil, com heu pogut veure, netejar el calamar. És molt senzill. Com a temps de netejar el calamar he pensat, mare meva. No, a veure, no hem de patir per res, vull dir, és un que és molt fàcil de netejar el calamar, perquè realment
venen molt ja preparats de la botiga, vull dir, no de la passateria. Vale? I bueno, quan ho tindríem això, doncs això ja ho tindríem, ja podríem apagar el foc. Vale? I aleshores doncs ja ho tindríem així. Vale? A veure, jo personalment afegeixo sempre una miqueta de farina. Per què? Per què? Perquè la carn, quan es fa així, queda, és una carn que queda molt suelta. Vale? I clar, tampoc, quan tallis el calamar, tampoc és que trobis la carn molt suelta, perquè no és agradable, és més això que quedi, perdoneu, que quedi homogènia. Vale? També és més fàcil de treballar quan farcim el calamar. Bueno, és una miqueta, diguem que és el meu truc, no? Vull dir, diguem és, o com diuen, cada maestrillo tiene su librillo, és el meu librillo, no? El librillo de l'Oriol. Exacte, sí, és la meva, bueno, sí, és com us he dit, jo aquest plat me'l feia amb un l'àvia i sempre me'l feia així, me'l va ensenyar a fer així i vaig decidir doncs fer-lo així. Bueno, doncs ja tenim la carn posada i tal, vale? Sí. Aleshores passaríem doncs a posar les potetes del calamar. El segon ingredient imprescindible, vale, en aquest farcit, oi? Exacte, sí? Vale, com hem dit, doncs posaríem tot el que són les potetes i tal. Vale, les tallem també petites, perquè tampoc és agradable que es trobi, com he dit abans amb la carn, doncs tampoc és agradable que es trobin les potetes molt grans. Vale. Un cop les tenim tallades, doncs ja ho tenim. Vale. I llavors ja sí, doncs, que ho rebaríem tot una miqueta més, vale, fins que tot estigués fet. Vale. I aleshores ho faríem amb una miqueta de conyac, vale, per donar-li, doncs, el petit també gustet, no? No plora, perquè pot ser que s'encengui. No s'encén. No volem accidents, eh? No, però a vegades s'encén amb el... Clar, quan fas això s'encén. Amb el col i foc. Exacte, el col i foc és... Ja sabem. Vale, i ara doncs ja podríem començar doncs a farcir el calamar. Vale, el calamar ja veieu, és molt senzill. Amb una cullereta, vale, anem omplint. Aquí. Abans li deia a l'Oriol, dic, clar, és un plat... que és contundent, no? Deies un mar i muntanya, no? Tenim la part de mar, la part de muntanya, com podem veure, i jo li deia, clar, això és un segon, però un segon complet. Sí. No? Sí, això és un segon molt complet. A veure, jo que quan, normalment, si a casa he fet a vegades això que venen amics o venen familiars i tal, si fas aquest plat, que jo els hi acostumo a donar alguna cosa d'aperitiu de primer. Vull dir, com, no sé, com podrien ser, doncs, per exemple, unes croquetes o podrien ser, no ho sé, unes empanades, que avui en dia estan molt de moda. Vale, vull dir, casa també les tenim. I que m'han dit que les feu molt bones. Gràcies. M'han xivat. Gràcies. Doncs sí, a casa també les tenim i també les fem, perquè pensem, bueno, que això és un bon complement. No només pel calamar, sinó per qualsevol cosa, vull dir, per qualsevol sopar que agafis, vull dir, ja està. Vale, i un cop el tinguéssim farcit, doncs ja el reservaríem. Molt bé. Vale, el reservaríem. El tenim quasi fet ja el plat, tenim, oi? Quasi bé fet, sí, el plat. Vale? Aquestes són les primeres. Mira, això ho deixarem aquí, ho reservarem, perquè si en tinguéssim més ho faríem. Vale, doncs mira, doncs ja tenim el calamar farcit, ja farcit amb la carn i les potetes, sí. I ens faria falta alguna cosa per tancar-ho. Un escuradents, no? Un escuradents, per exemple, doncs, sí. Ens aniria perfecte. El tinc aquí mateix. Molt bé. Sí, aquí tenim de tot, eh? Molt bé, mira, doncs agafaríem l'escuradents, vale? I ja faríem el tancament. Més que res, perquè quan el cuinem, clar, penseu que això perdrà aigua, el calamar. I perdríem tot el que és el seu interior, vale? Quedaria així. Vale, hauria de quedar així, llavors ja això sí que ho reservaríem. Vale, ho reservaríem en aquí mateix. Vale? I ara ja procediríem a fer la salsa. Molt bé, la segona part, vale, del plat. La segona part del plat. Clar, per això us he dit que aquest plat és una mica entretingut, necessita el seu temps, perquè clar, són molts passos que hem d'anar fent. Vale, doncs necessitaríem una olla, sí, doncs retiraríem, bueno, aquesta al foc, recipient per fer la aquesta salsa, paella m'aniria, sí? Perfecta. Doncs mira, així podrà veure, vale, els nostres espectadors. Molt bé, casa. Mira, posarem el rocinet d'oli. Recordeu que hem guardat alguns ingredients com la pastanaga i la ceba per fer aquesta salsa, eh? Exacte. Òbviament. Exacte. Vale, ens deixaríem els gabinets, sobretot per treballar net. Abans de la cuina, la netedat és el principal. Vale, i ja passaríem, doncs mira, passaríem a tallar la ceba. Mhm. Vale, aquesta ceba la podem tallar una mica més grossa, no fa falta que sigui tan, vale, petita com hem tallat per farcir el calamar, perquè aquesta ceba s'ha de trobar a la salsa. Vale. O sigui, no importa que aquesta ceba es trobi a la salsa, perquè més que res, bueno, doncs és més... dona vistositat també el plat. Ara que encendem el foc. Aquí. Vale. I aleshores doncs ja tiraríem la ceba. Vale, deixaríem que anés enrossint. Vale, a part, doncs ja anem tallant tots els altres ingredients. Perfecte.
també més, la pastanaga també una mica més gran, eh? Sí, sí, vull dir, per la salsa tot es pot fer una miqueta més gran, perquè així també la veiem, també, bueno, dona vistositat al plat. Podem fer variacions d'ingredients de la salsa? Podem, sí, sí, podeu. A veure, jo, per exemple, la ceba i la pastanaga us diria que sempre hi fos, perquè és, bueno, el que et dona realment el gust, no? La ceba dona un gust molt bo als sofregits. Després, li pots posar el que vulguis, li pots posar patata, li pots posar carbassó, li pots posar... Bueno, el que tinguis per casa o el que et vingui de gust, vull dir, no és una cosa tampoc... A veure, dins del plat, vull dir, també es pot innovar, vull dir, no té que ser... La cuina no és una ciència exacta tampoc, no, que diguem. A veure, et parlo potser de lo que és cuina. Si parlem de pastisseria, aquí potser et dic que tot té que ser una miqueta més estricta per tema pesos i tema tal, però la cuina et permet fer diferents variacions, no és una cosa exacta. T'agrada molt innovar, tu, Oriol? Bueno, de tant en tant faig les meves coses. De tant en tant, això algun dia a vegades a casa m'agafa el d'això i de tant en tant a vegades faig alguna cosa, sí. Sí, la veritat és que sí. Vale, doncs ja està, ho tindríem així i aniríem rehugant-ho tot, vale? Que anés agafant... Bueno, que anés agafant color. Vale, això sí que pot estar a foc viu. D'acord. Vale, bueno, l'hauríem de posar una mica de sal i pebre. Aquí tenim. Vale. Vale, perfecte. Bueno, i això doncs ja... Aniríem esperant que s'anés fent, vale? Mentre estàs, doncs, bueno, podríem anar recollint la cuina, podríem anar fent cosetes. Quedarà, vale? Recordem que tenim ja el calamar farcit. El calamar farcit. Per tant, ens quedarà fer aquesta salsa i ja tindrem el plat enllestit. Exacte. Vull dir, un cop tinguem això, ja tindríem el plat enllestit. Vale? Doncs això ho hauríem de fer de rehugar, vale? Ben rehugadet. Oriol, quanta estona més o menys hem d'esperar? Això això té que rehugar-se bé, podríem esperar potser uns 5-6 minutets. Vale. Per què? Perquè realment després se li té que afegir el fumet, vale, i seguirà fent xup-xup amb el calamar a dins i se'n seguirà coent. O sigui, no fa falta que ho haguem de coure aquí. Doncs si et sembla, nosaltres fem una petita pausa, preparem. Molt bé. I tornem ja quan estigui la salsa quasi a punt. Perfecte, sí? Molt bé. Fins ara. I han passat aquests 5 minuts, com podeu veure, està ja torrat, oi que sí? Per tant, ja ho tenim llest. Ja ho tenim, exacte. Vale? El següent pas seria tirar-hi una miqueta de pimentón. Vale? Més que res, el pimentón, sobretot, hem d'anar molt de cuidado, perquè el pimentón es crema molt ràpid. Vale? I tenim preparat ja directament el conyac. Vale? Vale. Bueno. Amb el conyac, és el que t'he explicat abans, no? Que el conyac doncs fa el flambejat, no? Vull dir, ja està. Vale? Té aquesta particularitat, eh? Exacte, el tindríem així i ja li podríem afegir el vi blanc, perquè el conyac ja s'ha evaporat, com has pogut veure. Vale? Li tiraríem una miqueta de vi blanc. Vale? Deixaríem també que el vi blanc reduís. Vale? Veiem que va reduint. Veiem que va fent com una, bueno, com una petita salseta ja. Sí. Vale? Aleshores doncs ja li tiraríem el fumet. Vale? Perfecte. Deixaríem doncs, que aquesta salsa anés fent una micona. Vale, com ja veus, la salseta va agafant un color vermellós, tal, vale? Deixaríem que reduís una mica, vale? I passaríem doncs, ja a fer el que és el calamar. Vale, anem a putrar perquè ja realment ja he fet tot el que ja fem d'això. Vale, passaríem a fer el calamar. Vale? Que el calamar doncs, li posarem una miqueta de sal i pebre. Vale? El tanquem ben tancat, el tanquem, no? Ben tancat. Important. Important, vale? Li posarem una mica de sal i pebre, vale? I l'enfarinarem. Molt bé. Perquè a l'enfarinar-lo, a veure, primer lligarem la salsa, vale? I sempre és agradable trobar una mica el calamar, doncs que diguis, bueno, vale? I el posaríem, vale? I deixaríem doncs, que ara ja actués una miqueta doncs, la sal, la seva farina i tot. És important, vale? Entenc, que el calamar s'impregni d'aquesta salsa, És molt important que el calamar s'impregni d'aquesta salsa, exacte. Vale? La farina, doncs, com hem dit, doncs, ja li aniria donant la lligó a aquesta salsa doncs, que li hem de donar. Molt bé. Vale? Bueno, deixaríem que anés i això doncs, ho deixaríem potser uns 10 minutets. 10 minutets? Vale? Sí, 10 minutets que anés fent xup-xup. Vale, i ara, doncs, bueno, quan ha fet l'últim, tenim això fent xup-xup i tal, ha fet el xup-xup, vale, al final hi afegiríem, faríem el que és la picada. Vale, que la picada consta de pa torrat, vale, una miqueta de julivert, ametlla i avellana, vale, i un all que prèviament l'haurem torrat una micona.
Vale, i bé, passaríem doncs, a fer la picada. La picada és per donar-li gust al plat. La picada és per donar-li gust al plat, exacte. Vull dir, és el que, la picada reforça tots els gustos doncs, que té aquest plat. Perfecte. Doncs ja que quasi ho tenim, per tant, ja quasi tenim moltes ganes de tastar-ho. Com hem dit, és un plat, aquest calamar farcit, el podeu trobar cap a casa. És un plat que fa l'Oriol, generalment, amb moltíssims més, oi que sí? I abans també t'he dit, em deies, jo el combinaria potser amb unes croquetes, no? Sí, jo combinaria amb alguna cosa lleuger, perquè realment ja és un plat que en si és consistent. O sigui, això es podria, doncs, bueno, ho podríem fer doncs, amb unes croquetes, amb unes empanades, qui diu amb una manera russa o amb una manera d'anties, vull dir, alguna cosa que sigui més suau. Ah. Sí. Vale, doncs ja està, un cop tinguéssim la picada, doncs passem a posar la picada al plat. Vale, posaríem una miqueta de picada, remenaríem bé. Vale, i ja està. I pràcticament no fa falta que faci més xup-xup, perquè penseu que hem posat les ametlles, les avellanes, que ja són torrades, i el pa i l'all torrat. O sigui que en principi això ja ho tindríem. Ja està, ja tindríem el plat. Només ens falta emplatar. Vols un plat? Sisplau. Mira, he seleccionat aquest. Va bé? Perfecte. Sí? Molt bé. Vale, doncs mira, agafaríem, vale, seria agafar el calamar, vale, el posaríem en el plat i només seria salsejar una miqueta per sobre. Vale, i ja està. I ja tenim aquest plat que avui... I ja tenim el plat. Doncs mira, Oriol, abans d'anar a tastar-lo, si et sembla, repassem els ingredients. I tant! Mira, els ingredients eren, bueno, el d'això principal, el producte principal, que era el calamar. Després tindríem per fer el farcit la carn picada, que la faríem, necessitaríem una miqueta de ceba, pastanaga, i vi blanc i conyac, vale? I aleshores després per fer la salsa tornaríem a agafar la ceba, la pastanaga, el pebrot vermell, pebrot verd, conyac, vi blanc i el foment, vale? Tot això ja seria la salsa. I aleshores per acabar haurem de fer una picada que porta pa torrat, all torrat, avellana i ametlla. Així de fàcil. I julivert. Així de senzill. Sí. Així de senzill ho podeu fer a casa i si no, pues anar a cap a casa. Doncs ara sí, arriba el moment més important de cuinar, però que és aquest moment que nosaltres ho tastem i diem si està bo o si està dolent, i a més avui ho farem en un escenari diferent. Anirem a una terrasseta. Aquí la Candeu, una terrassa. Perfecte, molt bé. Doncs vinga, nosaltres anem a agafar el plat i ens veiem a la terrassa. Fins ara. Bueno, ara doncs aquí tenim... El plat d'avui. El plat d'avui. Moltes gràcies, doncs anem a tastar-lo. Digue'm, com comencem? Per on comencem? Bueno, bé, si a tallar-lo i bueno, el provarem. Doncs vinga, com em recomanes? Agafa una mica... Bueno, mira, et recomanaria potser... Espera, mira. Traurem potser primer l'escuradents, que important. no ens fem mal. Mai res, agafar-lo. L'agafes, jo posaria la salseta a sobre aquest i ja... És aquest és per tu. M'ha dit això l'Oriol, que aquest calamar és una mica més petit, però si aneu cap a casa, però que el calamar és molt més gran, per tant sí que és veritat que és un plat únic que podem complementar amb croquetes o amb panadilles, clar. Però és un plat, és un senyor calamar, eh? Sí, clar, aquí realment hem fet un petit, però que a casa tenim un més gran, i per això us deia acompanyar-ho amb... Algo per picar. Si no l'acabaríeu pas. I aquí tenim aquest Marí Muntanyer, que ens deia el calmar, facilitem aquesta carn, i no sé si es pot apreciar també ja les potetes, però aquest seria el famós Marí Muntanyer que em deia. Doncs vinga, jo crec que ja l'he tirat salseta, li cago d'aquí de bé, que m'agrada vint. Ai, se m'ha destrossat una mica el calamar, però bueno, no passa res. Li farem així. Farem una cosa, ja veuràs. Això em passa, saps per què em passa, Oriol? Per intentar posar-me massa, avariciosa, no?, que es diria. No, això serà normal, el calamar es desfà. S'ha manat, clar, per la vista, he volgut agafar massa salsa i m'ha passat el que ha passat. Doncs vaig a tastar-ho. A veure què et sembla. Molt bo, eh? Més la salsa li dona un toc boníssim. Gràcies. Se nota molt la ceba. M'agrada molt, a mi personalment. Amb el calamar, que és molt bo, però la salsa sí que li dona és un toc boníssim, com de la nostra terra. I el calamar, com no, diu que boníssim, i amb la carn, doncs, què he de dir? Moltes felicitats. Gràcies. Gràcies, Oriol, per venir. A vosaltres per convidar-me.
al cuinar de prop i per fer-nos aquest plat. I els nostres espectadors i espectadores ens veiem a la propera i nosaltres, l'Oriol i jo, continuem degustant aquest plat únic. Gràcies. Molt bé, gràcies. L'Oriol de cap a casa m'ha escrit i m'ha dit que necessita una sèrie d'ingredients. Vinga, dent, vinga. Una de les novetats del nou Condis Life és que trobem una pòpia. Això, quan tens el cunyat, pujarà el foc? M'aparto? No ho sé, no li tiraré tot i així no, ja ho veurem. No sé, ens divertirem, si puja, tu no pateixis. Cunyac, vale? Vale. Vale. Amb el cunyac és el que t'he explicat. És el que t'he explicat abans, no? Que el cunyac doncs, fa el flambejat, no? Vull dir, ja està. Vale, té aquesta particularitat, Exacte, ho tindríem així.